Avui fem l'11è congrés ordinari de la UGT d'Osona. Al febrer el company que n'hi havia en Cesc Poch va plegar perquè se'n va anar a fer unes altres funcions a la Generalitat i va quedar vacant el seu lloc. I al quedar vacant doncs, ens van demanar els companys de feina des del secretariat doncs, perquè em posicionés jo com a candidata d'Osona. Primer de tot, doncs, bueno, felicitar a tota la gent d'Osona perquè els relleus és important que després es puguin fer un procés doncs, de continuïtat i d'estabilitat i per tant que surti la nova direcció de la UGT d'Osona doncs, per unanimitat vol dir que s'ha fet un consens doncs, ampli, no? Que ha arribat fins a aquest punt de votació i que per tant la gent té confiança endavant i per tant també tenen la força per tirar endavant. No? Després doncs, de tot el que hem patit de la crisi i que amb l'excusa de la crisi doncs, se'ns ha retallat condicions de treball, se'ns han imposat reformes laborals, està fent cara de mitja una persona que hagi mantingut la seva feina, hagi perdut com a mínim un 25% del seu salari, a part d'empitjorar de condicions de treball. O com sortir amb alguna forma d'alguna empresa de treball temporal aquest estiu, que una persona que troba una feina nova pot estar cobrant un 40% menys del que cobrava abans. Per tant, ve un moment doncs, de passar a l'ofensiva sindical i, per tant, a la recuperació de salaris, drets i acabant aquesta precarietat, perquè la poca reactivació econòmica que hi està havent està anant als beneficis de les empreses i no està anant a les nòmines dels treballadors. Entrem en un procés de mobilització i de confrontació per modificar doncs, totes aquestes lleis i, sobretot, per la derogació real i efectiva de la reforma laboral. Tenir el dia d'avui suposa un gran repte, ja que passaré de ser responsable d'una mediació a ser responsable de tots els sindicats d'Osona. Espero i desitjo poder cobrir tots els objectius i les vostres expectatives. Aquesta nova etapa sí que notareu alguns canvis, sobretot en la manera de treballar, sempre esperant que sigui positiu. Necessitaré el vostre recolzament, ja que un sindicat no es porta només amb la gent i som del dia a dia, sinó amb totes les vostres nostres delegats i delegades i afiliats i afiliades. El primer és començar a tenir més presència al carrer, que jo crec personalment que això en els últims anys ens hem oblidat una miqueta. Tenim que fer assemblees a les vostres empreses, animar els companys i companyes que s'afiliïn i que participin en tots els actes que organitzin des del sindicat, en defensa de tots els treballadors, tant si estan treballant com si per desgràcia en aquests moments no ho estan. I els tenim de donar tot el nostre recolzament.